Silvio Berlusconi saludava els seus simpatitzants després d'haver donat un intens míting a la plaça del Duomo de Milà, quan de sobte li llancen un objecte a la cara. El primer ministre reacciona i es du ràpidament les mans a la boca enmig de la confusió dels presents que cerquen a l'agressor. Els serveis de seguretat arriben amb rapidesa i identifiquen a la persona que ha llançat l'objecte. El detenen i el condueixen al cotxe policial entre els insults i els cops dels assistents. Mentrestant, el primer ministre es troba al cotxe oficial, visiblement ferit, amb la boca plena de sang i atordit. Les forces de seguretat italianes han identificat l'agressor. Es tracta d'un home de 42 anys, sense antecedents penals i que es troba en tractament psicològic des de fa 10 anys. En aquests moments es troba sota custòdia policial. L'acusen d'un delicte amb agravants per agressió i premeditació, ja que a les butxaques li varen trobar un esprai irritant i un crucifix i altres estatuetes com la que li va llançar a Berlusconi. Pel que fa al primer ministre, continua ingressat a l'hospital en observació i es preveu que estigui recuperat en uns 20 dies.